s'inici aquest acte de incorporació del curs acadèmic 2017-2018. Durant aquest curs, vigent, s'ha afegit una nova titulació de conservació de la natura sota el format de doble titulació amb el grau d'enginyeria forestal. Se segueix molt des de l'escola col·laborant amb escoles de primària, acceptant-los aquí, que vinguin, facin tallers, facin visites. Se segueix col·laborant amb instituts, també que vinguin, facin tallers, visites. Aquí, en aquest cas, el grup del Josep de Donosa està fent el batxillerat internacional gràcies també a les pràctiques aquí en el camp. Sí, el coneixement, la recerca, l'educació, la formació, el fet que jo pugui, la meva empresa pugui captar talent d'una facultat tan propera, pues és impressionant el que això retroalimenta a tothom. Os deseo un buen y magnífico curso académico.